Ja és aquí, ja ha arribat l'Elvi Vallèsa. Un duel que agafat amb pinces no veiem des del gener del 2010, quan Axel Vizuete i Joaquim Ruiz Zorita, la resposta correcta de dimecres, van ser els golejadors d'aquest partit que va acabar 2-0 contra el Terrassa, la darrera visita dels agarencs. El tècnic del Terrassa és Víctor Bravo, ex del Teruel, amb qui va aconseguir l'any 2021 un ascens a segona ref i l'any 2023 un ascens a primera ref. Els terrassencs venen de guanyar 0-1 al Cornellà i perdre pel mateix resultat 0-1 amb el Sant Andreu. Precisament contra el Cornellà, de guanyar aquest partit, per treure un 4-2-3-1 amb Marcos com a porter, Jordi Palacios, Borja López, Ciervel i Víctor Sanchís en defensa, Casais i Martí Soler al mig centre, Buenacasa davanter centre, Gil Muntades a mitja punta i Van der Gerik de davanter. En el recent partit de diumenge passat contra el Sant Andreu, el sistema 4-4-2 amb Marcos de porter, Víctor Sanchís, Ciervel, Borja López i Palacios en defensa, Martí Soler i Jofre en mig camp, Galastegui i Gil Muntades en mitja punta, Oiko de mig centre i Van der Gerik de davanter. Analitzem ara el més destacat de la plantilla garenca. Marcos Pérez, porter titular, s'ha enfrontat al Sabadell amb el Gavà, la Grama, el Badalona, el Cornellà i el Llagostera. El recordo, perquè les seves sortides de... O sigui, a l'hora de treure la pilota tenia peculiaritats. No sé si diumenge ho farà, però tenia peculiaritats. En defensa, els noms claus són Jordi Palacios, Borja López, ex del Cornellà, Morales, Sanchís, Ciervel, que va jugar al NAC Breda i al, espera que ho digui bé, Adolf Den Haag, o Diego Garzón, que va estar 2 temporades, 16-17 i 17-18, si no m'equivoco, al filial, al Sabadell B. En mig camp destaquen Gil Muntades, que ha jugat duels amb el Cornellà i amb el Llagostera nombrosos contra el Centre d'Esports Sabadell. Oiko, que ha passat pel Panionios, crec que era un equip que fa molts anys va jugar amb el Barça un partit de la Copa de la UEFA. I la Tromitos, que també va jugar a la Champions. Els dos són equips grecs de primer i segon nivell, no sé on estan ara mateix. El Panionios és el meu equip favorit grec. No, és un detall, però bueno, és que de grecs equips no hi ha gaires. En fi, o sigui, de coneguts que tinc molt èxit, Olympiacos, bueno, en fi. Josu Galastegui, també a mig camp, ja ha fet 3 gols amb el Terrassa aquesta temporada. I a la davantera, Aitami Pereira, que ha marcat un gol aquesta temporada, aquest curs, Robert Simón, que ha jugat al... Que si no m'ho llegeixo, de veritat, se m'obliden tots els noms. Nasti Colol, Llagostera, Cornellà, Badalona. Sergio Buenacasa, que espérate que este tiene tela, porque la casa no se la cayó encima a este chaval. Va formar la Juventus, allà a Turín, sí. També va formar el Zaragoza, perquè després de passar per la Juventus se'n va anar cap al Zaragoza. Fue de Transalpino al Moncayo, perfecte. Després va ascendir a primera amb el Mallorca. Ha passat per la Ponferradina i ve del Teruel. O sea, buena casa, pero poca casa fija, eso seguro. Perquè, mare meva, quina trajectòria del xaval. I l'autor de 6 gols, espera, que també té la seva cosa, és Quentin Van der Gerik, que no es diu Gerik de nom, sinó que es diu Quentin, no Quentin Tarantino, sinó Quentin Van der Gerik, ex del Zwolle, que porta 6 gols aquesta temporada. A veure si no escoltem molt el seu nom diumenge. Ex del Zwolle, ho he dit, Zwolle, sí. Li va guanyar una copa a l'Ajax per molts gols? No ho sé. En fi, l'àrbitre de diumenge serà Gaizka Legarra Gorgoñón. No ha xiulat cap partit al Sabadell, és navarrès, porta 4 temporades a la segona ref i la seva mitjana de grogues és de 5,91, mentre que de vermelles està en 0,18. Veurem què passa diumenge, si canvia, s'altera, varia, va millor o va pitjor. Ho veurem al derbi vallesà.